S'ha menjat el capitalisme el món de la música? La música etiquetada com heavy sempre ha estat lligada amb la música que té un missatge reivindicatiu implícit per les persones que l'escolten, és a dir, una forma d'intentar fer un món més just per tothom. Però en general, no només la música heavy, ans molta música en general, llevat de l'estil marcadament patriarcal que es coneix com reggaeton. Però anem als fets. A un dels últims toms que ha fet el grup Iron Maiden arreu del món, trobem la següent relació de preus d'entrades. Vora 40 euros l'entrada més econòmica i 196 la més cara. Arribats a aquest punt, ens hem de fer una pregunta. La gent anomenada mileurista es pot permetre gastar 80 euros per veure un espectacle d'una nit? I si és que sí, quants cops al mes? Evidentment, a aquest tipus d'esdeveniments només hi pot anar qui no té problemes econòmics. A més, en oferir diferents preus d'entrades, diguem-ne normals i VIPs, s'està acceptant implícitament la cultura de les diferents classes socials, els pobres i els rics. I per suposat que els VIPs tenen un espai ben diferenciat per no barrejar-se amb la resta de gent. Heus ací el plànol del feed, on podem diferenciar perfectament aquesta zona restringida a VIPs. També topa prou amb la cultura reivindicativa que hi hagi escenaris amb patrocinador. Al FIB, per exemple, hi ha l'escenari verd, patrocinat per la marca holandesa de cervesa Heineken. Aquesta marca, com a empresa que és, cerca l'augmentar beneficis. És per això que s'ha de tindre clar que no van a patrocinar un esdeveniment mai amb pèrdues. Anem a veure per on ronden els preus de les cerveses. Al diari El Confidencial ens diuen que un got similar al terç ronda els 6 euros i el litre els 11 euros. Aquest assistent a un concert del Palau Sant Jordi de Barcelona es queixa per haver pagat 7 euros per una cervesa mitjana. Qui vaig a fotut econòmicament, quantes cerveses podria beure's? Després de veure els preus de les entrades, els espais diferenciats i el cost de les cerveses, anem amb les bandes emprant un exemple concret de la banda nord-americana Deftones, un grup que aparentment porta un missatge prou esmolat cap a les desigualtats i injustícies socials. Doncs bé, el seu baixista ens contà que després de 12 anys tocant el baix amb ells, encara no era un membre oficial del grup, així que va decidir fer una passa al costat en vistes que tot el que li oferia el grup eren llargues per no fer-lo oficial. Trabajé con la banda durante 12 años y al comienzo de cada ciclo de álbum preguntaba sobre convertirme en un miembro oficial y si el contrato iba a mejorarse. Per acabar, se sap que el rap va néixer en els suburbis dels barris pobres per criticar injustícies, però avui en dia ja no sabem què és quan Snaggy Dogg ens diu obertament que cobra $250.000 per escriure 16 versos. And when it's time to do the video, I need to get another 250 up out of you. All right. Big money. And you only got an hour, so get to filming. I ara podem respondre a la pregunta: s'ha menjat el capitalisme el món de la música?